Molta gent religiosa no volien reconèixer els seus pecats. Ells tenien celos de Jesús i s'enfadaven. Els líders dels sacerdotes els diuen falsos testimonis perquè els soldats arrestessin a Jesús. Llavors, els discípulos de Jesús van córrer tots assustats. Els soldats van escupir a Jesús, li van pegar i li van insultar, fins a posar-li una corona d'espines a damunt del seu cap. Però el Senyor no va posar resistència. Això era el plan de Déu. Ell, Jesús, va vindre a este món per fer la seva pròpia persona un sacrifici pel pecat del món. Jesús no va ser solament golpeat, va ser crucificat en una creu de fusta, clavat en ella en claus. La creu va ser clavada a la terra i ja era la costum per castigar els piors criminals d'aquells dies. També dos lladres van ser crucificats en eixo dia en el Senyor Jesucristo, però Jesús no va ser un criminal, ell era innocent. Eixo dia ell estava morint pels pecats de tots els demés, no pels seus propis pecats. Déu havia dit que la mort del seu fill seria el sacrifici per els pecats del món. Els enemics de Jesús pensaven que ell ja estava destruït, però eixo pensament no va ser veritat. Després de que Jesús va morir en la creu, els seus amics van retirar el cos i el van posar a dintre d'una cova. Llavors van tancar l'entrada de la cova en una gran pedra. Van vindre després els soldats que cuidaven de la cova, evitant així que algú pogués robar el cos de Jesús. Van passar 3 dies. Van arribar a la tumba algunes dones que havien cregut en Jesús, però van tindre la sorpresa de trobar que la gran pedra havia sigut moguda. La cova estava buida i Jesús no estava allí. Sol hi estaven dos àngels. Un d'ells li va dir: «Ell no està ací, està viu». Llavors elles van entendre que Jesús va ser levantat de la mort. Jesús encara viu avui i mos escolte si li parlem. Després de que Jesús va tornar a la vida, moltes persones lo van veure i van parlar en ell. Però Tomàs, un dels seus discípulos, no estava en eixes ocasions i per això dive: «Si no veigués a les ferides d'esclaus en les seues mans i posés a lo meu dit en el puesto dels claus i posés a la meua mà en lo seu costat, no creuré». 8 dies després estaven una altra vegada los discípulos a dintro, entre ells hi estava Tomàs. Llavors Jesús, estant les portes tancades, se va posar enmig i li va dir: «Paz a vosaltres». Llavors li va dir a Tomàs: «Posa-t'hi lo teu dit i mira mis mans i acerca la teua mà i posa-la al meu costat i no sigues incrèdulo, sinó creient». Llavors Tomàs va respondre i li va dir: «Senyor meu i Déu meu». Li va dir Jesús: «Perquè m'has vist, has cregut? Dichosos los que no han vist i, sin embargo, han cregut». Durant els 40 dies després de la resurrecció de Cristo, els seus discípulos van anar a un monte en Galilea i van veure a Jesús, que els va dir: «Tota potestat m'he dada al cel i a la terra. Per lo tant, aneu i feu discípulos a totes les nacions, batejant en el nom del Pare, del Fill i de l'Espíritu Santo». Al final, al monte de los Olivos, cerca de Jerusalén, els va dir: «Recibireu poder quan hagi vingut sobre vosaltres l'Espíritu Santo i me sereu testigos en Jerusalén, en Judea, en Samaria i fins a lo radè de la terra».
A llavors Jesús va pujar molt alt i el va recibir una nube que el va amagar dels ulls dels seus discípulos. Apareixen dos àngels i li van dir: «Esto mateix Jesús, que ha sigut pres de valtros al cel, així vindrà com l'heu vist marxar». Jesús també li s'havia dit que algun dia tornaria a buscar-los. La creu mos fa pensar en la mort de Jesús. Jesús, el Corder de Déu, sense taca, no va fer mai mal a alguno, però va estar disposat a ser maltratat i a morir a la creu per tomar el castigo dels nostres pecats. Després de morir, va ressuscitar i encara viu avui. Ell està disposto a ajudar aquells que el volen i l'obedeixen. Va vindre per llibrar a tots del pecat, ensenyar que tota persona que cregui en ell serà perdonada. Si creguem en ell i confessem els nostres pecats, mos perdonarà, mos donarà l'Espíritu Santo, per ajudar-nos i dar-nos forces per fer el bé, i al morir mos portarà con ell al cel. Jesús mos fa amics i també fills de Déu. Quan Jesús estava ací a la terra, ell va dir algunes històries per ajudar la gent a entendre les verdats de Déu. Cristo va ensenyar que hi ha dos camins, un ampli i l'altre estret. Cada persona empece a caminar pel camí ampli del pecat, lo qual porta al foc que mai s'acabe, la destrucció i lo castigo eterno. Tots tinguem una naturalesa pecaminosa, la qual tinguem heredada d'Adán, el primer home, i tots han pecat per a fer coses que no agraden a Déu. Jesucristo mos va ensenyar que tinguem que deixar el camí ampli per entrar en el camí estret per mig de l'arrepentiment dels nostres pecats i acceptar el sacrifici que Jesús va fer pels nostres pecats. Vos tu creure en Jesucristo? Per què no li parles a ell ara? Des del teu corazón, di-li a ell: «Senyor Jesús, tu és lo més gran i sant, i confesso que hai fei molt mal. Crec que vas morir a la creu per pagar pels meus pecats. Perdona-me i llimpia'm lo meu corazón perquè puga viure millor. Gràcies per acceptar-me com el teu fill. Vull seguir el camí estret i podré viure en tu al cel un dia. Gràcies, mi Senyor i Salvador. Amén».